Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, primer que res, llançar un missatge de tranquil·litat a tots els veïns de Tavernes, tal com ja es va fer en el plenari passat, en el qual es va parlar sobre el tema del patibel i el que afectava Tavernes, i tal com es va comentar en el plenari passat i en la comissió d'urbanisme passada també, que es va tractar el tema del patibel i de l'afecció a Tavernes, estem parlant de que per a Tavernes de moment no implica cap canvi, només està afectat el sector d'Èsat, el qual té una pròrroga de 5 anys per a poder tramitar-se la gestió urbanística, i donat el cas de que de 5 anys no estiguera encara iniciat aquesta tramitació, aquesta gestió urbanística, doncs, veuríem en el seu moment quines decisions prendria el futur Consell de la Generalitat de 5 anys, tenint en compte que el patibel encara no s'ha aprovat ni ha entrat en vigor. Aleshores, el temps de el minut zero d'aquesta pròrroga de 5 anys encara no s'ha iniciat. La veritat és que la fonamentació en la qual es presenta aquesta proposta d'acord, en la que s'enfatitza molt la improvisació, doncs no s'agarra per ningun costat, perquè l'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana aprovada l'any 2011, així com la Llei d'Ordenació del Territori d'Urbanisme i Paisatge aprovada l'any 2014, en la qual el conseller era del PP, ordenen la redacció d'un pla d'acció territorial de la infraestructura verda del litoral, i això és el que està fent la Comissió Territorial d'Urbanisme. En l'any 2015 ja es va anunciar que s'estava redactant l'esborrany del document, fet que va eixir en premsa, es va publicar en el document en el Diari Oficial de la Comunitat, i des d'aleshores la Comissió Territorial d'Urbanisme, i així ens consta perquè jo mateix ho he comprovat personalment en les diverses reunions mantingudes amb Lluís Ferrando, el director general d'Urbanisme i Planejament de la Generalitat, han estat treballant colze a colze amb els ajuntaments, institucions, organismes, entitats i associacions implicades per tal d'escoltar totes les veus i sensibilitats i elaborar un esborrany participat i consensuat al màxim possible. Una vegada elaborat aquest esborrany, es va obrir un període de participació pública des de l'11 de novembre de 2016 fins al 31 de desembre de 2017, on tot aquell que estava interessat i ha volgut ha tingut opció de consultar, al·legar i participar. De fet, tota la documentació està penjada en la web de la Conselleria. La Comissió Territorial ha organitzat diversos actes públics i assemblees al llarg del territori. Per tant, l'argument de la improvisació i poca participació no s'aguanta per cap costat. Pel que fa a la cartografia, l'escala de treball de la cartografia és de 1.000-15.000, molt precisa per a aquest tipus de plans d'escala supramunicipal, on les escales normals són 1.25.000, com el Patri Cova, o 1.50.000, com per exemple el Pla d'Acció Territorial de l'Horta. Tot i això, s'està treballant per millorar-la, i quan s'aprova el pla es posaran a disposició de tots els fitxers GIS, que és una ferramenta específica, per poder consultar el pla sobre bases cartogràfiques. Pel que fa a la memòria de sostenibilitat econòmica, els informes jurídics de l'Advocacia de la Generalitat, la jurisprudència i les experiències semblants aprovades en altres comunitats autònomes, perquè n'hi ha que indicar que en altres comunitats autònomes com Andalusia, Cantàbria, Catalunya, ja existeixen plans d'acció territorial de la infraestructura verda del litoral aprovades i en vigor, i no ha passat ningú cataclisme, conforme es vol vendre així, indiquen que sols en situació bàsica rural, amb independència de la seva classificació i sense programa aprovat, no generen drets indemnitzatoris perquè el que existeix és simplement una expectativa. La veritat és que doncs no em sorprèn aquesta moció i que el PP demani la paralització del patibel, donar que el model de territori del PP doncs és totalment antagònic al model de territori del govern de la Generalitat sorgit arran del pacte del Botànic. Sembla que el PP doncs encara no ha acceptat que el model de depredació del territori i la bombolla urbanística que va desencadenar una de les crisis econòmiques més greus que recorden i que encara avui estem patint, doncs ha caducat.
I em dona la sensació que el PP està generant una sensació d'alarma on s'acusa el govern del Botànic poc menys de causar un cataclisme i es busquen arguments buits de contingut per intentar tapar les vergonyes del desgovern urbanístic i depredació del territori promogut pel PP en els seus anys de govern anteriors. Contràriament al que diu el PP, el Patibel no és cap amenaça al creixement econòmic del País Valencià, tot el contrari, potenciarà el nostre territori apostant pel turisme d'alt valor afegit, millorant els processos ambientals, una visió que és diametralment distinta a la del PP, especulació urbanística, degradació del territori, bombolla immobiliària, que pagarem en diferit durant moltes generacions. Per a compromís, gràcies a aquest pla prioritari per a la Generalitat, les generacions futures podran gaudir dels espais de major valor paisatgístic i ambiental del litoral de la nostra comunitat, evitant que l'especulació urbanística acabi amb les últimes platges verges i finestres al mar que ens queden als valencians. A més, el PP fins i tot s'ha atrevit a acusar el Patibel de carregar-se el sector turístic i d'obligar la Generalitat a pagar milions d'euros en indemnitzacions. Pareix que no s'han llegit massa bé o no saben del que parla el Patibel, perquè el Patibel protegeix aquests sòls de major valor ambiental i paisatgístic que es troben sense urbanització, sense urbanitzar, amb paisatges aprovats i en execució. De fet, el Patibel manté la seva condició d'urbanitzables a 67 milions de metres quadrats que permetrien desenvolupar usos urbanístics durant els propers 50 anys. A més, el Patibel exigeix a sectors d'ús majoritari que siguin l'ús majoritari que siga hoteler, ja que aquesta és l'estratègia turística que pretén fomentar la Generalitat en el marc d'un nou model econòmic. En resum, el govern de Botànic està fent allò que no li agrada al PP, planificar i ordenar el territori amb transparència, diàleg i participació de totes les parts implicades, per garantir que els interessos econòmics, socials i ambientals estiguen acompassats i s'eviten els abusos del passat. Al PP no li agrada el Patibel, ni tan sols el van plantejar quan governava, perquè posa trellat en el desenvolupament del nostre litoral i posa de manifest la seva incompetència per defensar els interessos dels valencians i les valencianes. Per tot això votarem en contra d'aquesta moció.